Y bon dia, Anna, Carmen, benvingudes. Gràcies a tots per escoltar-me i per l'interès en la jornada. Aquesta és la tercera que organitzem, com bé han dit els que m'han precedit en la paraula. I sempre, cada cop, tenim més interès en poder visibilitzar i poder aprofundir en els col·lectius, no col·lectius vulnerables, sinó col·lectius en situació de vulnerabilitat. L'any passat ho vam fer sobre el col·lectiu LGTBI i aquest any, com bé acaba de dir el Jordi López, vam decidir que era molt important poder aprofundir en termes de la dona en general, identitat de gènere i en la seva explotació, la seva violència en la qual pateix i la seva explotació sexual. Jo per la meva part faré una contextualització a nivell mundial del dret internacional humanitari. Què és el dret internacional humanitari? Doncs és precisament el dret de la guerra i el dret dels conflictes armats. Perquè és precisament en aquests països en els quals les dones es veuen, no només elles, sinó amb la seva família, normalment acompanyada dels seus fills o embarassades, que es veuen obligades al desplaçament forçós o bé dins del país de conflicte, en un conflicte intern, com pot ser el cas de Colòmbia, o bé fora del país, com pot ser el cas de Síria. En qualsevol cas, les dones, acompanyades normalment, fent-se càrrec de la família i acompanyades de la família, dels fills, són les que pateixen, en primer lloc, doncs, el primer impacte de la guerra. Aquesta exposició està feta en castellà perquè fa uns dies la vaig fer a Granada respecte al que era el dret internacional humanitari i en perspectiva de gènere. Llavors, primer contextualitzem a nivell legislatiu i sobre, com els deia, el dret internacional humanitari en quant a la protecció de la dona en conflictes. I si bé abans de la Primera Guerra Mundial van ser poques les dones que van participar en els conflictes armats i per tant, fins a llavors no es va sentir la necessitat de legislar-ho, ara els donaré una dada, i és a la Primera Guerra Mundial, el 90% dels objectius i de les víctimes eren militars i el 10% eren civils. A la Segona Guerra Mundial, el 50%, a la Segona Guerra Mundial, vostès ja saben que més o menys d'uns 50 milions de persones van ser víctimes. Es pot dir que la meitat van ser homes i la meitat van ser dones, aproximadament. Després de la Segona Guerra Mundial, els conflictes que hi ha hagut posteriorment, el percentatge s'inverteix completament. El 90% de les víctimes són civils i el 10% són militars. D'aquest 90%, vostès poden adivinar que un percentatge molt alt és de dones, nenes i nens. Llavors, no va ser fins a la Segona Guerra Mundial, fins després, que es va veure la necessitat de legislar en quant a la protecció de la població civil i, per tant, de la dona dins dels convenis de Ginebra, que van ser el 1949, ja el primer conveni de Ginebra va ser anterior, va ser del 1864, en el qual s'entenia o s'intentava legislar sobre el mejoramiento de la suerte que corren los militares heridos en los ejércitos de campaña. En 1864, com poden suposar, ni es pensaven que les dones poguessin requerir una protecció especial. No va ser fins al 1949, passada la Segona Guerra Mundial, que es van establir els quatre convenis de Ginebra, en el qual què són aquests quatre convenis i què és el que comprèn el dret internacional humanitari, és el que els convenis són els que regulen el dret de la guerra o el dret dels conflictes armats
i el seu propòsit és precisament protegir a la població civil o protegir a les víctimes, que no només són població civil, sinó també víctimes també poden ser combatents, que són presoners de guerra, que poden ser dones combatents, presoneres de guerra, i que dins els conflictes tenen una protecció especial. Parlem de la protecció especial, de la protecció general, com a part de la població civil. A dins un conflicte armat, la protecció pot ser dins la població civil o a la població que pren part a les hostilitats. El principi de no discriminació és tant, igual tant per als homes com per a les dones, respecte a que és un, ha de rebre un tracte digne, humà, se l'ha de protegir contra les hostilitats. La norma bàsica del dret internacional humanitari és no atacar a la població civil, que és el que està succeint diàriament. I després també les dones es mereixen una protecció especial com a combatents. Quan estan ferides, quan són internades o quan són presoneres de guerra. I després, per una altra banda, la protecció especial que estableix la legislació internacional és històricament, i és una qüestió que les juristes sempre han criticat, perquè s'ha fet una protecció especial sempre parlant del dret a l'honor de les dones. El dret a l'honor entès com a la protecció a la seva dignitat sexual. Però en els primers convenis no es parlava de la protecció a la dona, del seu honor, com a subjecte, sinó de l'honor de la família i de l'honor que ella després havia de tenir i no haver de ser repudiada perquè havia estat violada. Doncs, i també, especialment a les dones embarassades i a les mares de fills menors de 7 anys. Ja llavors, una qüestió que actualment està en debat en el dret internacional humanitari és, i entre els 7 i dels 7 anys cap amunt, què fem? Un nen de 8 anys o un nen de 9 anys? Què fem? Després, per una altra banda, les dones, com a part de la població civil, i és en el que ens centrarem, és la dona, és qui rep el primer impacte quan entren forces combatents en un lloc, en un poblat, en una ciutat, les dones. Per què? Perquè els homes ja estan combatent, ja estan fora, i són les dones qui reben aquest impacte. O bé, perquè s'han hagut de fer càrrec de les famílies, o bé perquè quan entren són objectes i són utilitzades com a arma de guerra, com a botín de guerra. Llavors, aquesta frase, és més perillós ser una dona que ser un soldat en un conflicte armat, és una frase del general Patrick Cammert, relator de les Nacions Unides, i és tal qual. Les dones no només són objectes com a motín de guerra, sinó que a més s'utilitzen per atacar a la família, per atacar a la part combatent i a més per lesionar a dins el poc que queda de les ciutats o dels poblats que han estat arrasats, per utilitzar-les per acabar des de dins d'acabar-lo. Com? Se'ls contagia el SIDA. Parlo de la República Democràtica del Congo. La República, el Congo, el país de la violació, com es diu, les dones, ja un cop entren a dins, les poques que queden són repudiades per les famílies, perquè, primer, han estat violades, i segon, perquè han estat contagiades amb el SIDA i les que no són repudiades són apartades per por a
a que contagin al resta del poblat. Llavors, és l'arma, la dona com a arma de guerra a dins de, la, de les poblacions atacades, continuen ser primer elles utilitzades com a objecte i després com a subjecte a dins de, dels atacs. Aquí els vull passar un vídeo molt curt, no el veurem tot perquè no em vull menjar el temps de les meves companyes i encara en queden 5 minuts. A veure si es pot. No, sembla que no. Ana, sembla que no es reprodueix. No, va. No importa. Bueno, petit, una, bàsicament els hi resumeixo. El que parlava el vídeo és de la situació que han, del patiment que han sofert les dones, no ara en aquests conflictes armats, sinó històricament, en la guerra de Bòsnia, per exemple, que van ser utilitzades per neteja ètnica, és a dir, que les embarassaven, les deixaven apartades fins que parien perquè volien que donessin a llum nets ètnicament. Això en Bòsnia. Després, aquest any que són els tribunals de Nuremberg i Tòquio, a Tòquio les dones van ser utilitzades com a esclaves sexuals pels combatents. I ha estat històricament la dona utilitzada, és reiteratiu el que estic dient, perquè cada cop és més i més utilitzada la dona com a arma de guerra. Ara vull contextualitzar on som en el món que estem. Actualment, aquesta és un mapa de l'Escola de Pau de la Universitat Autònoma. Avui en dia hi ha 35 conflictes armats en tot el món. D'aquests, només el 3% té un caràcter internacional, tota la resta és intern. Estem parlant del Congo, estem parlant de Colòmbia, estem parlant de Pakistan. Llavors, parlant en perspectiva de gènere, un 70% dels conflictes armats van tenir lloc en països on existeixen greus o molt greus desigualtats de gènere. D'aquests 35 països que estan en conflictes armats, tenim bàsicament més de la meitat, les tensions es van produir en els països on existeixen, repeteixo, fortes desigualtats de gènere. En els països on més pateixen les dones és on més cosificades estan i on més invisibilitzades estan les dones. Més dades. El que els deies, les dones desplaçades al món, a Síria, que és el que primer que se'ns ve al cap, hi ha un 6,6 milions de persones desplaçades, la qual s'entén que més de la meitat són dones. A Colòmbia, en tot el llarg del conflicte, hi ha hagut quasi 6 milions de persones desplaçades, en la qual s'entén que gairebé 4 milions de persones són dones i nenes. En la República Democràtica del Congo, 3 milions de persones, en les quals la gran majoria són dones. I així podíem anar contínuament repetint, perquè les estadístiques es repeteixen constantment. En desplaçament intern, com podem veure, el total de les dones i de les nenes és més d'un 50% dins el desplaçament intern en els conflictes interns als països.
Això són dades del gener d'aquest any. I després, ara, quan jo passo aquesta diapositiva, normalment els hi faig un exercici que dic, si vostès tanquen els ulls i els hi dic, pensin en un niño soldado, què és el primer que se'ls hi ve al cap? Un nen negre, vestit de militar, amb una metralleta. Però la veritat és que el 40% són nenes que són utilitzades com a nenes soldats. Nenes que després moltes vegades són sol·licitant de refugi i asil a països als que logren després o bé desplaçament forçós o bé logren escapar. Llavors, que els vull acabar ja la meva intervenció dient que ens hem situat en un món en el qual tenim 35 països en conflictes, en el qual més de la meitat de les víctimes són dones, en el qual el 90% de les víctimes són població civil i en el qual aquest percentatge sol·licitant d'asil i refugi és mínim. Mínim per manca de protecció legislativa internacional, per manca de polítiques d'acollida amb perspectiva de gènere. Com bé deia la Maria Pitar, Catalunya és un exemple a nivell internacional de polítiques d'acollida amb perspectiva de gènere, perquè així ho han pres tant les institucions com les organitzacions no governamentals, com les entitats que es dediquen precisament a prevenir, perseguir i detectar i reparar a les víctimes. I que estem fent passos, no puc dir de gegant, estem fent passos tímids, internacionals, però que no serveix de res si no tenim la cooperació, com deien qui m'han precedit en la paraula, la cooperació de totes les forces civils, institucionals i militars. Fins aquí la meva intervenció, moltes gràcies per escoltar-me.